Començo jo? Comença la Neus Lloveres, presidenta de l'Associació dels Municipis per la Independència. Vinga, doncs, molt bon dia, benvingudes, benvinguts a aquesta gran festa de la democràcia, perquè referèndum és democràcia. Com a presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència, una de les tres entitats sobiranistes organitzadores d'aquest acte, una entitat que compta amb 800 dels 947 ajuntaments d'aquest país, és un plaer immens poder-vos dirigir unes paraules. Perquè avui és un dia molt especial, avui és un dia de celebració. Celebrem que després d'un llarg procés, d'una mobilització sense precedents, l'exercici del dret a decidir ha iniciat el darrer pas perquè els ciutadans i ciutadanes puguin decidir lliurement el futur del país. Perquè sí, votarem! El passat divendres, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, anunciava la data i la pregunta del referèndum. Un referèndum amb totes les garanties i vinculant. El món municipal ha plegat a l'AMI, volem mostrar el nostre compromís amb el referèndum. Com a agents locals ens posem a disposició del govern català i del Parlament per tot allò que pugui requerir per aquesta data amb les urnes. Perquè no estem disposats a renunciar a la reclamació de donar veu al poble de Catalunya. Perquè obeirem, com sempre, la voluntat dels ciutadans i ciutadanes. Perquè escoltar els ciutadans i ciutadanes forma part de l'ADN de tots els ajuntaments del país, estiguin o no a l'AMI i amb independència de la seva ideologia política. I hem escoltat clarament com un 80% dels ciutadans i ciutadanes del país demanen referèndum per poder opinar sobre el seu futur. Per tot això, democràticament, els alcaldes i alcaldesses estem i estarem al costat del govern i assumirem aquelles responsabilitats que ens siguin requerides en l'organització del referèndum. Perquè sí, votarem! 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 Crec que tots sabem que els propers mesos no seran fàcils. Però ens en sortirem, perquè la força de tot un poble és imparable, perquè tenim la raó democràtica al nostre costat. I és en aquest context de possibles dificultats, que els càrrecs electes de Catalunya, més de 9.000 homes i dones, volem estar preparats per superar qualsevol dificultat. I és per aquest motiu que hem creat el Registre de Càrrecs Electes, l'anomenat AECAT. Un registre que ara mateix està latent, però que pot constituir-se en assemblea de càrrecs electes en qualsevol moment si fos necessari. Des de la legitimitat que ens dona el fet d'haver estat escollits democràticament i, per altra banda, des de la responsabilitat que assumim amb aquelles persones que van depositar la confiança en nosaltres. Els càrrecs electes tampoc no fallarem. I per acabar, com que vinc d'un poble mariner, Vilanova i la Geltrú, crec que aquí n'hi ha forces. Hola! Voldria acabar la meva intervenció recordant els pescadors. Els pescadors són gent humil, que surt cada dia a la mar per guanyar-se el jornal. Gent curtida pel vent i pel fred. Gent forta de cos i de ment.
incansablement treballadora que torna a la mar després de cada temporal i cus una i altra vegada les xarxes malmeses per la pesca. Doncs bé, els catalans